Bueno, de moment bé, he pogut aconseguir el millor resultat en el temps dels 200 i bueno, a la eliminació també he pogut aconseguir el primer lloc. Crec que m'ha anat molt bé i he arribat als fons. Com valores la teva participació avui a les proves de velocitat? Bueno, la meva prova de velocitat crec que ha sigut prou bona. He sigut dels dos únics corredors que puc baixar dels 13 segons als 5 metres i de moment bastant bé. Et marques algun objectiu concret per avui? Bueno, intentar seguir fins ara, ja hi vaig a l'eliminació i a un fer el millor de 300-200 i intentar guanyar alguna prova més i a veure si puc guanyar la general del dia d'avui. Quin és el teu objectiu per la resta de la temporada? Bueno, ara està molt a prop dels campionats d'Òmnium i Maison, que són els objectius que tinc més a prop i que vull anar a participar. I després també els campionats estatals de pista que ja són a sala. Com veig que s'ha arribat a la temporada? I avui també em vaig trobar molt bé. La setmana passada a la Lliga Catalana de Montroig també vaig poder guanyar de tempo i crec que m'ho he anat bé per arribar a bona forma. Saps quina serà la teva pròxima cursa? Sí, avui participaré a la Lliga de Pista al matí. També participaré a la Madison i demà participaré a l'Especial de Carretera de Valls. I després, la setmana que ve, també participaré a la Lliga Catalana de Sort. Moltes gràcies. Gràcies.